Sóc un esclau sense ànima. Un miserable. No és monstruós que aquest actor, només amb el recurs d'uns sentiments fingits, pogués sotmetre l'esperit al pensament fins a tal punt que es quedés pàl·lid. Amb els ulls negats de llàgrimes, se li trenqués la veu. I tots els gestos traduïssin la seva fantasia. Després del gran èxit del Rei Lear, Oriol Broggi s'enfronta a la tragèdia de Hamlet de William Shakespeare i ofereix la seva lectura de l'obra en un espectacle estrenat aquest estiu amb tan bona acollida per part de la crítica i del públic que es van haver de prorrogar les funcions. Aida de la Cruz, Julio Manrique, Carles Martínez, Carme Pla, Jordi Rocco, David Bert i Ramon Vila són els intèrprets d'un espectacle en què es desdoblen en diferents personatges per interpretar-ne 25. Amb el seu parlament esgarrifós faria que el culpable es tornés boig i l'innocent quedés horroritzat, en canvi jo. Un indolent i obtús ninot de fang. Ningú no em diu canalla, ni em parteix l'espinada, ni m'arrenca la barba i me la tira als ulls. Ningú no gosa estirar-me el nas. La traducció d'aquest Hamlet és la que va representar fa 10 anys Lluís Homar, tot i que Broggi ha convertit l'obra de 4 hores i mitja en un espectacle de 3. En el muntatge, Broggi fa aparèixer en escena l'espectre que Shakespeare menciona 2 o 3 vegades en el text. Situada a Dinamarca, aquesta història intrigant explica com el príncep Hamlet es venja del seu oncle Claudi, que ha assassinat el seu pare, el rei, per casar-se amb la reina i ser el governant del país. Despietat, inhumà, lasciu i criminal! Però que en sóc d'estúpid. Quina meravella que el fill d'un pare assassinat, empès pel cel i per l'infern a la venjança, desfogui el cor només vessant paraules i dient penjaments com una puta. El director Oriol Broggi fa una versió propera del clàssic de Shakespeare, però mantenint la força i l'esperit del text original, en què s'exploren temes com la bogeria, la traïció, la venjança i la corrupció moral. Gràcies en part a l'excel·lent interpretació dels seus protagonistes, encapçalats per Julio Manrique. Es tracta d'una de les obres més emblemàtiques de Shakespeare que es podrà veure dins el Festival de Temporada Alta aquest dissabte. Allà mateix ha confessat les seves culpes. Faré que aquests actors escenifiquin una cosa semblant a la mort del meu pare davant dels ulls mateixos del meu oncle. Li observaré el posat. Li furgaré de viu en viu el cor, si s'estremeix. Ja sabré el que he de fer. I fa que concedim tan llarga vida a les calamitats, perquè aguantem, si no, l'escarni d'aquests temps. El jou dels opressors, el greuge dels superbs, l'amor burlat, la lentitud de la justícia, l'orgull de qui té un càrrec, o el desdeny dels ineptes pel mèrit pacient quan un mateix pot liquidar els seus comptes amb una simple dada.